Avui a Esport 99 es desplaça a Barcelona per entrevistar a l'Agustí Montal i Costa, president del Futbol Club Barcelona entre els anys 1969 i 1977. Montal va ser un president històric del barcelonisme, defensor del catalanisme, va aconseguir recuperar tots els símbols del club i va introduir la llengua catalana en molts àmbits. Tot això a l'època del franquisme. El 1973 va aconseguir el fitxatge de Johan Cruyff i també va inaugurar el Palau Blaugrana i el Palau de Gel. Vostè va guanyar les eleccions del 69 després d'haver estat vicepresident en el mandat de Carreras. Què va ser el que va convèncer per presentar-s'hi? I què va significar per vostè convertir-se en president del club? Mira, això és molt complicat. Segur que els que van pensar en mi van pensar en el meu pare. El meu pare va ser president del Barça dels anys 46 al 52, que va ser quan van fitxar el Kubala i van comprar els terrenys on ara hi ha l'estadi nou. Llavors es veu que el meu pare tenia, a la gent que el coneixia del Barça, era un home molt bo i era un home emprenedor, i llavors hi va haver un moment que el senyor Llaudet va dimitir com a president del Barça i em va trucar a mi per dir-me que a veure si jo era president. Jo tenia 33 anys, el meu pare era mort i vaig parlar amb una colla de gent. Entre ells el senyor Narcís de Carreras, el senyor Casaus, el senyor Jordi Pujol, el senyor Vilaseca, el senyor Raimon Carrasco i com se deia, una colla de companys o amics de la premsa. Van dir, home, 33 anys és molt difícil. Sortirà, segurament, hi havia l'oposició del Llaudet, però tindríem de trobar una persona que recollís tot el barcelonisme, que era el Narcís de Carreras. El van convèncer, el van fer president, que no hi va haver eleccions, i llavors jo vaig ser vicepresident als 33 anys. No sé si us estic explicant una cosa molt llarga, però vull dir, la veritat és que aquí el Narcís de Carreras va ser president i ara sots president, però l'home no va aguantar la pressió i va dimitir. I llavors molta colla de gent, entre ells l'Ibáñez Escofet, que era un periodista del Teleexpress, va dir, escolta'm, ara és el moment, fem un article, que va ser un article que deia, en principi, que jo el que volia del Barça era que fos el representant genuí de les virtuts i els defectes del nostre país. Això que no heu viscut, volia dir molt, perquè el futbol era una cosa i el Barça era representant de tot això que estem vivint ara. Em vaig presentar en unes eleccions que eren 250 compromissaris i vaig guanyar amb la meva junta per 13 vots. T'he explicat molta cosa. Amb el soci tot, sense el soci res. Com i per què va decidir que aquest fos el lema de la seva candidatura? Mira, això és actualment ara, perquè els equips de futbol, excepte el Barça, el Madrid, l'Osasuna i el Athletic de Bilbao, són societats anònimes controlades per gent que hi han posat diners. En canvi, el Barça continua sent un equip de tots els socis. I en aquell moment el soci que representava el 80% dels ingressos de la il·lusió del Barça era el que tenia que manar.
Era l'època del franquisme, però vostè va lluitar contra el centralisme futbolístic que exercien la Federació i la Delegació de Deportes. Va poder recuperar tots els símbols del club, entre els quals el propi nom, i va introduir la llengua catalana en molts àmbits. Va ser molt difícil fer-ho en aquella època? Va rebre moltes pressions contràries des d'Espanya? Molt. Molt, però això ja ha passat, Però la veritat és, entre vosaltres no ho podeu entendre. Vull dir, si un ministre em diu el dia que parlen per primera vegada català en el camp del Barça, diu, escolta'm, què és això? Jo li dic, home, l'assemblea del Barça ha dit que es facin els anuncis en català i en castellà. I ell em contesta, te lo diré en otro sitio y de otra manera si sigues així. Ja ho explica tot, però esclar, no s'entén, De debò és que érem un equip de gent que ho tenia molt clar i que, per lo que em dius, era un moment difícil i teníem de fer la puta i la ramoneta. Actualment el club també es troba en una situació complicada amb temes extraesportius. Les sancions de la FIFA per ensenyar estelades, sancions al planter i fins i tot aquests dies es parla d'unes possibles manipulacions a un linier per afavorir el Madrid en el pròxim clàssic. Creu que existeix l'anomenada mà negra en contra del Barça? Es podria comparar d'alguna manera amb quan vostè era president? Home, llavors era una mà blanca. Vull dir, resulta que vaig sortir president del Barça. El Barça va resultar que amb un equip que no era pas tan bo podia ser campió de Lliga aquell any a Còrdova i resulta que un àrbit, no sé què el van trucar, es deia Pasqual Tejerina i segur que era un empleat, bona persona de la Renfe, però que van trucar-lo dient i ens van pitar un penalti a última hora. Però això és igual. Jo, la veritat és que això ens fa forts. El cas que vaig viure jo als 8 mesos, que és el del Guruceta, és un cas increïble. L'home pinta un penalti que no ho era i llavors a mi tinc pressions de tot el que vaig escriure de tothom, des del ministre de la Governació, el ministre de la Falange, el governador civil, el delegat d'esports, cuidado, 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 cuidado. Van fer una nota una mica forta dient que no volíem de cap manera que se'ns tractés així i per tant això va representar que el club que potser a mi em veia com o els socis que em veien a mi com un nen jove, fill d'un pare que havia sigut president, però que potser no tenia experiència, i un opositor que era el senyor Baret, que el creien més del poble, encara que no ho era, vull dir, em va consolidar. La veritat és aquesta, no ho he dit quasi mai això, però aquest Guruceta em va consolidar a mi. La veritat és aquesta. I aquells dies que vaig anar a veure a tothom, només us vull explicar una anècdota que és per riure. Resulta que a última hora em truca el capità general, que era el que manava de tot, i em truca i em diu que el vagi a veure. Jo estava... Vosaltres no heu fet el servei militar, Bueno, nosaltres sí que l'hem fet. Em truca i em diu que el vagi a veure i li dic a la meva dona, nena, ara s'ha acabat, perquè aquest, com que estic al servei militar, em fotrà a la presó o el que sigui. I em diu, óyeme, te tengo que felicitar, porque eres el hombre más sensato, porque este animal de bellotas, que es el Guruceta, por poco nos echa por el suelo la venida del caudillo a Barcelona. Això és una anècdota que potser no ho enteneu. Aquest tio, o aquest senyor, que no estava dintre del món de tots els polítics aquells del Franco, sinó que estava en un estatus de militar, només va llegir un diari, que és el diari La Solidaritat Nacional. I aquest diari va posar que allò no era penalti. Només va llegir això, perquè si no em fot a la presó. Aquesta setmana hem rebut la bona notícia del diagnòstic d'un càncer de pulmó a Johan Cruyff. Vostè va ser el que va aconseguir aquest fitxatge estrella l'any 1973. Ens pot explicar el que va significar el Barça i quin missatge li enviaria en aquests moments?
Primer el missatge. Jo crec que necessita suport perquè aquestes malalties, quan ens fem una mica joves, doncs són fotudes. I per tant jo desitjo, i avui dia pues, les coses es poden superar, desitjo que ell es torni a trobar bé i pugui doncs, viure amb felicitat i continuant el que era una icona en aquells moments del futbol. Com va anar el fitxatge? Mira, el fitxatge va anar que quan jo vaig ser president l'any 69, en el primer mes van fitxar amb un entrenador que es deia Vic Buckingham, el Cruyff tenia, doncs, suposo, 18 o 19 anys, i ens va dir, hi ha un jugador que sí que valdria la pena fitxar-lo. Però en aquells moments no es podien fitxar jugadors estrangers. No es podien fitxar, i a més el Madrid en tenia 2 o 3 d'antic, i cada vegada que dèiem a la federació que es fes una cosa, diguem, per poder fitxar jugadors estrangers, ens deien que no. Però hi havia una altra cosa, que és que es fitxaven jugadors oriundos, que en aquella època en deien fills de pares espanyols que havien anat a viure a Amèrica i que els tenien de donar la nacionalitat espanyola. Resulta que en el moment en què nosaltres, al cap d'un any, veiem que això és impossible i que el Cruyff tampoc podia venir, fem una cosa que és fitxar 2 jugadors oriundos. I aquests jugadors oriundos que van fitxar, que es deien Heredia i Cos, resulta que a la federació els van trobar que eren il·legals. Tots els altres no ho eren, però aquests sí. Va sortir l'emprenyamenta com sempre, vam nomenar un equip d'advocats amb el degà, que llavors era l'Ignasi Gispert, i amb un advocat, amb 3 advocats més, i un d'ells l'abogat que se'n va anar 15 dies a Paraguai a buscar en el registre tots els naixements d'aquesta gent. Aquest advogat ha sigut famós, és el Miquel Roca. Ara, el coneixeu com a polític. Aquest va fer un informe, aquest informe me'l va donar a mi i jo vaig anar a la delegació de deportes i dic, bueno, això ho esbotzem, perquè ja n'hi ha prou d'això. O es fa un pacte i aquest pacte deixa que es puguin venir jugadors estrangers. En aquell moment que teníem un altre entrenador holandès que era el Michels, ja teníem mig concertat el Cruyff i el Cruyff va venir al Barça. Amb l'arribada de Johan Cruyff al club es va aconseguir una lliga després de molts anys d'espera. Creu que Johan Cruyff va marcar un abans i un després a la història del club? Sí, va marcar un abans i després perquè era un gran jugador, com havia passat en el Barça antigament. Sí, jo de la meva època cap endavant no vull jutjar. Bueno, ara sí, perquè tenim un crac, que és el Messi, però vull dir, hi va haver un gran jugador als anys 30, que era el Samitier, un jugador dels anys 50, que era el Kubala, i el Cruyff ho va desbancar tot i vam guanyar aquella lliga amb el 5-0 Madrid i a pesar de tots els problemes que hi havia. Després va ser un jugador que va jugar 3 anys però que després es va retirar i que després com a entrenador, encara que el president que em va succeir no el volia, el va tenir a fitxar per pressió de tothom i també com que les persones són bones i tenen de tenir sort. I el Cruyff té les 2 qualitats, que és un tio bo i a més que té molta sort. I espero que amb això del càncer també tingui sort. El 1971 va inaugurar el Palau Blaugrana i el Palau de Gel. Per què va decidir donar aquest impuls a les seccions? Home, era una cosa... Mira, l'impuls del Barça per mi era
el que us he dit abans, que en aquells moments que no hi havia política teníem de representar les virtuts i els defectes del nostre país. Això molt mal vist, però de fet vaig lograr que ens donessin una subvenció perquè el Madrid ja tenia un palau d'esports i un palau de gel. I llavors vam fer el palau d'esports i el palau de gel. Avui dia quasi no es pot comparar perquè totes les seccions que hi ha en el Barça que juguen al palau són professionals purs, no? Però bueno, això dona imatge, Vull dir, encara que sigui que el Barça avui dia el coneix tot el món, tot deixis pensat a la meva època que un país de Sud-àfrica, doncs la meitat de la gent porti la samarreta al Barça. Això no ho hagués pensat mai. Avui dia el coneix tothom. I a través del Barça coneixen doncs, Catalunya i ens coneixen a nosaltres, no? I això és importantíssim. I per tant, no solament és el futbol, sinó totes les seccions que de fet donen imatge en el Barça. Aquí hi havia un problema, que és la rivalitat que hi havia entre els altres equips d'altres seccions, com és el bàsquet, la Penya, que el Badalona, la Joventut, era el millor en aquells moments, i el Barça. Però el Barça no ho podia deixar, això, vull dir, teníem el Palau Blaugrana i teníem hoquei sobre patins, handball, teníem bàsquet, i també ens fèiem amics entre tots, perquè a l'esport, que hi ha rivalitat en el camp, el que té de fer és unir els pobles. I per acabar, com a bon culer que és, li hem de preguntar, com veu a l'equip aquesta temporada? Mira, cada temporada diuen el mateix. Aquest any hem començat amb què l'equip ha fet una preparació que a més és veritat que han fet molts trasllats, venen cansadets, no estan preparats del tot, però jo prefereixo més que sigui al començament que al final, com ens va passar fa 2 o 3 anys. El Barça s'anirà recuperant, el Messi és un crac i l'equip té almenys, no sé qui ho deia l'altre dia, potser ho deia el president actual, diu, si els hi mires als ulls, tenen ganes de guanyar. I això és important, que tinguem trabanquetes, sempre n'hem tingut. I per tant, jo crec que el Barça pot tirar endavant. No són les persones, i ho dic per moltes coses, sinó que és l'equip. I a l'equip, sobretot, en un esport, com aquests esports d'equip, és important que hi hagi una unió entre tots, i això crec que hi és